Ell ha trucat fa uns minuts, m'ha dit que em quedés aquí. No vull que contestis al telèfon, mama! Morris, m'ha dit que l'havies insultat. Amenaça en parlar amb un altre policia. Podries perdre el cas. Morris, m'estàs escoltant? Ara veig que has canviat del tot, Morris. No ets el fill que tenia estimat. Ja no t'entenc. No t'ho vull repetir. Què t'està passant? Jo també tinc orgull. Vols que et faci un consument? Jo no tinc el que vull. Què et preocupa? Confia en mi. Massa tard no et puc perdonar. M'has fet mal, no puc oblidar. Estaré sempre aquí. Saps el que puc sentir per tu. Ara Morris! veig que has canviat el tot. Morris! Ja no veus que has canviat de cos. Morris! Morris! No! Vull una vida sense crits, que em deixin tots en pau. Vull fer la meva i ser un home lliure i no un esclau. Si em faig pesada, de vegades, és només per inspirar-te a ser millor. Quin maliant, això! Ja no cal que busqui més, jo sóc el delinqüent, el meu èxit l'ha pagat sang innocent. Veus tot el que he aconseguit i et sents bé per mi. Però finalment m'he decidit i és el moment que marxi d'aquí. Marxi? Què vol dir marxi? No... Ja és hora que tingui casa meva. Esclar, ja ho entenc. Típica història. Noi coneix noia, noi coneix assassí, noi abandona mare. Mama, faci el que faci. Sacrifiqui el que sacrifiqui, tu mai no en tens prou. Ai, va, doncs marxa, fill, marxa. Mira si m'importa a mi. Sí que t'importa, mama, massa que t'importa. I a mi també m'importa, si no, no m'hauria quedat aquí fins ara. Ai, ja ho sé, Morris, ja ho sé, però és que és aquest cas. Des que aquest estrangulador psicòpata ha trucat, no ho sé, és com si estigués visquent amb dues persones. Doncs a partir d'ara, mama, viuràs tu tota sola.